Diputats d'aquesta cambra se'n van a Budapest sota el pseudònim Delegació del Parlament. Hem d'entendre que parlem de vacances pagades amb recursos públics, doncs? Quant ens ha costat la broma als contribuents catalans? Hem vist que les diputades d'Esquerra i Junts, les senyores Raquel Sans, Tània Verge i Enato Domingo, reien molt. Va anar bé la xirinola? Saben qui no reia tant? Els que a les 6 del dematí es llevaven per anar-se'n a la fàbrica, al taller o a la botiga per poder pagar els impostos que han acabat la casta política malgasta a cabassos. I per si no fos prou, per acabar-ho d'adobar, es canvia l'ordre del dia d'aquesta sessió parlamentària perquè el president de la Generalitat se'n pugui anar tranquil·lament a Sevilla. Catalunya sota el desgovern més solemne i flagrant de la història. Tot amanit amb una inseguretat creixent, amb nous casos de violacions a menors tutelades per la dgaia, amb la criminalització de les havaneres i el rendiment acadèmic més baix de les darreres dècades. Vostès vagin introduint l'islam i l'àrab dins les aules públiques i vagin permetent que organitzacions extremistes com l'Organització Juvenil Socialista faci cursos i jornades dins les aules públiques com si anéssim sobrats d'hores lectives, consellera? Davant a tal panorama, la pregunta d'aquesta sessió de control només pot ser una, senyor Illa. Quan convocarà noves eleccions? Quan alliberarà Catalunya d'aquesta feixuga càrrega en què ha acabat convertint-se el seu desgovern?